Més de 500 corredors han inundat este diumenge els carrers de les valls. L'oratge i el bon ambient han sigut el punt clau per a que siga tot un èxit aquesta 25a edició de la mitja marató de la Vall del Segó. Jo diria que esta 25a edició ha sigut un èxit. De fet, han vingut 500 atletes de 600 apuntats que ne teníem, el qual està prou bé. Ha fet bon temps, tot el sistema de seguretat ha funcionat, en fi, no tenim cap queixa, vaja, ha sigut un èxit, podríem dir.